Hola a tothom. Ens trobem al nou Mercat Central de Tortosa, en el marc de la capital de la cultura catalana, per seguir amb el cicle de cada mes un mos. Aquest mes volem presentar un producte que a tothom ens farà traure un somriure, lo xocolate. Parlar de xocolate és parlar dels bons moments, els records de quan jugàvem i paràvem per a berenar, de la xocolata desfeta, en festes o ja en el més elaborat pastissos i cos que fem a casa. Tot plegat, records que avui continuen vius, no només en la memòria, sinó també en el dia a dia. A la vegada, el xocolata a Tortosa i al territori ebrenc té una singularitat que fa que ens sentim més nostre. A Tortosa fa més de 80 anys que fem xocolata. No és només que aquest 2021 faci 80 anys que ha existit la marca Creo, sinó que diferents famílies a principis del segle XX ja feien xocolata a la ciutat. De totes elles, avui en manté la tradició i el saber fer de la família Benet, Javier Benet i la seva filla Cinta Benet, que continuen al capdavant de Creo. Avui serà ells els que ens presentaran el mos d'aquest mes, lo xocolate. Benvinguts i gràcies per participar en el cicle Cada mes un mos. Xavi, la primera pregunta va ser per a tu, a veure què em dius. Quina és la singularitat i característiques de lo xocolate que fem a Tortosa? Bueno, la singularitat més principal seria haver-se sostingut durant els anys unes fórmules tan antigues, no? Com poden ser les fórmules del tipus de xocolata que fem nosaltres. Característiques. Bueno, la característica principal és este xocolata sorrenc, tan diferent, tan antic, sense cap producte que no sigui natural i que s'ha anat mantenint durant 80 anys al mercat. Un producte durant 80 anys al mercat, algo té que dir. D'ell podríem dir moltíssimes coses, no? La característica del sucre doble, treballat en sucre doble, que no ho fa ningú. La característica de la matèria prima, no? Que és cacau, sucre i farina d'arròs, que és tot, la farina d'arròs és de territori. Estos són els grans trets que es fan singular i diferent el xocolata. Cinta, la jove de la família Benet. Bueno, va, a veure, quina és l'elaboració i possibilitats que ens dona el xocolata? El xocolata, al final, el que tots fem sempre i el que més coneixem és el xocolata a la tassa, no? Però la veritat és que se poden fer mil coses en el xocolata, creo. I és que en el temps ara s'ha transformat en un postre que està de moda, no? Perquè se poden fer brownies, se poden fer semifreds. L'altre dia, per exemple, vaig fer un coulant, també. Nosaltres tenim moltes receptes que fem i les pengem totes a les nostres xarxes socials i allà es poden consultar totes. I a més també tenim un blog que allà també ho pengem. I també hi ha molts de restaurants de Tortosa i de totes les Terres de l'Ebre que estan innovant moltíssim en receptes en xocolata, creo. Molt bé, Cinta, això ho domines, Domines això. Va, una altra pregunteta, va. Per què el xocolata és i ha sigut tan important en termes socials i culturals? El xocolata, la veritat és que als inicis de Xocolates Creo, per a què més l'utilitzaven era per a celebrar. Abans ho celebraven tot al voltant d'una xocolatada, no? I avui en dia jo crec que d'això n'ha quedat, i n'ha quedat molt, no? Tots agafem el xocolata per a disfrutar-lo, per a gaudir-lo als bons moments, als moments estos íntims de tindre ganes de fer un mos o de picar alguna cosa i en seguida agafem el xocolata. També si anem d'excursió i ens volem emportar alguna dolcet per a mitjà en camí, ens emportem el xocolata. Jo crec que els millors moments també per a gaudir-lo sempre són acompanyats, en família, en amics, en la parella. Allò, per exemple, abans de dormir que tens un cuquet o tens ganes de menjar alguna cosa i dius, me vaig a fer un xocolata i quasi que te fa gràcia i tot perquè dius, ostres, un xocolata abans de dormir, no? I te fas ja la gràcia i xales un bon rato en el xocolata, pa torrat i... Cinta, com se nota que això ho domines, el del xocolata, tu, Oi, a mi m'encanta. Me n'alegro molt, de veritat, molt. Bueno, doncs per aquest cas jo vos he de dir
que pel temps que ens disposem, res més per avui. Recordeu que podeu participar i compartir en les xarxes amb el hashtag cultura i és menjar els vostres vídeos i explicant el per què el xocolata és per vosaltres tan important i al mateix temps si podeu guisar algun plateret o algun postre, us ho envieu pel vídeo que nosaltres us ho agrairem. Per la nostra part, gràcies i hasta la pròxima que serà, deixem en puntos suspensius. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga, vosaltres.